Escalera cibernètica i la vida telemàtica, abduïts per la informàtica dins de la pantalla plàstica. És l'evolució estàtica, inundats per l'ofimàtica, confiats en la robòtica i salvats per la domòtica. No fa falta l'autocrítica, sí que cal fer molta pràctica d'aquesta tica-tica ètica que no porta la genètica, i anem seguint l'estètica que ja trobarem l'acústica, connectats per la magnètica de l'era cibernètica, de l'era cibernètica, de l'era cibernètica. Però si em pliques la pell amb l'imperi dels teus dits, s'apaguen els vampirs que hi ha en els microchips. La pell em fa tornar al temple del teu cos i del meu cos, i el tacte dels teus dits és el que vull sentir. No té càlcul ni raó, no té xips ni té equacions, és la pura connexió. Si just el que volen les ànimes troben com salvar pantalles a curta distància i encenen la pell i el wifi del seu cos, i amb el tacte dels seus dits ballant al paradís. La pell amb l'imperi dels teus dits, s'apaguen els vampirs que hi ha en els microchips. No té càlcul ni raó, no té xips ni té equacions, és la pura connexió. Si just el que volen les ànimes troben com salvar pantalles a curta distància. I anem seguint l'estètica, ja trobarem l'acústica, connectats per la magnètica de l'era cibernètica.